Fa tot just un any, la Montse i l'Anna van decidir posar en marxa la seva pròpia empresa. Creativa és un projecte de disseny gràfic i comunicació que desenvolupa materials i campanyes de publicitat per a empreses i institucions. En època de crisi, començar un negoci no és cosa fàcil. Per aquest motiu van decidir trucar a la porta del Viver d'Empreses de l'Alt Urgell, ubicat al púntic de l'Alt Urgell. En un moment de crisi com l'actual és una mica agosarat, no?, muntar el teu propi negoci. Llavors vam trobar el tema dels vivers d'empresa i vam creure que era l'oportunitat perfecta, doncs, per treure'ns del damunt uns costos fixes mensuals i per veure si realment el nostre producte, que el que oferim nosaltres, podia tindre sortida aquí a la seu. La Montse i l'Anna buscaven una flexibilitat d'horaris que no aconseguien treballant per tercers. Ara diuen que treballen quan s'ha de treballar, cosa que els permet conciliar millor la seva vida personal i professional. I reconeixen que sense l'oportunitat del Viver d'Empreses no s'haurien atrevit a donar el pas. Segurament no ho haguéssim fet. Haguéssim seguit amb la nostra antiga feina, però això va ser el que ens va decidir de fer-ho. És a dir, teníem clar que el projecte era bo, que podia funcionar, teníem clar tot això. L'únic que ens feia por que als mesos inicials del negoci, fins que comences a tindre clients i factures, com fer-nos càrrec dels lloguers al carrer i tal com està la bombolla immobiliària, que qualsevol local et costa molts diners, això és el que ens feia por. Llavors, en el moment que ens van dir hi ha aquesta possibilitat i vam presentar la sol·licitud i ens la van aprovar, vam dir, doncs no ens ho pensem més. El Viver d'Empreses els ofereix el despatx, el mobiliari i serveis comuns amb altres emprenedors, com ara plòter, impressora, fax o internet. Amb això, la inversió inicial per al negoci és gairebé nula. El Viver d'Empreses de l'Alt Urgell va néixer el 2007. Segons el president del seu Consell Comarcal, Jesús Fierro, la seva creació respon a l'evolució lògica de Telecentre, Teletreball, Viver d'Empreses, que demanava un territori amb les característiques de l'Alt Urgell. Bé, jo crec que es crea necessari en el moment en què, bueno, pues una comarca com l'Alt Urgell, que és una comarca de serveis, doncs s'ofereix molt poques possibilitats a la gent jove perquè després de fer els seus estudis o aquells que no van estudiar puguin crear les seves pròpies iniciatives. Per tant, calia facilitar a aquestes persones aquesta possibilitat, que d'alguna manera el que això fa és facilitar la posada en escena d'aquests projectes, que d'alguna manera passin tot un filtratge de ser un projecte que ha estat d'alguna manera auditat, no? Auditat en el sentit de dir aquest és el meu projecte i es valida, no? La comarca té una taxa d'atur del 6% i, com la resta de Catalunya, ara pateix una situació econòmica complicada. El Viver permet als emprenedors de la comarca quedar-se un màxim de 3 anys suficients per comprovar la viabilitat del seu projecte. I això està provat estadísticament durant els 3 primers 3-4 anys, és el de major fracàs de les empreses, no? Per tant, si nosaltres som capaços de posar-los una sèrie de facilitats que això els permeti, amb una despesa mínima, tindre el màxim de recursos, és molt més fàcil que un tant per cent important d'aquestes empreses tinguin endavant. Per tant, nosaltres, des d'un punt de vista d'oferir oportunitat als joves i no tan joves, enteníem que era bo una iniciativa com aquesta. El 100% de les empreses que han passat pel Viver continua funcionant anys després. Creativa no té una vida tan llarga, de moment, però ha sobreviscut el seu primer any amb uns resultats més que positius. De moment estem molt contentes. Dintre de lo que cap que de com està tot el tema, nosaltres no ens podem queixar. Vull dir, els primers mesos sí que eren una mica més difícils, però vull dir que ara ja portem una mica més de rodatge i la cosa ens va bé. Les expectatives no eren, bueno, no eren molt altes. Clar. Llavors, com que el llistó que ens havíem marcat era molt modest, ens va molt bé. Al Viver hi ha ara mateix 4 empreses de perfils diferents: natura, atenció domiciliària, arquitectura, i també s'hi pot trobar l'Associació d'Empresaris i l'Associació de Turisme Rural de l'Alt Urgell. Compartint espais i recursos, també s'afavoreix la interrelació entre els emprenedors de la comarca. Bueno, és que estan al costat nostre, tenim una relació de dia a dia, i al final a nosaltres, en el nostre cas, han acabat sent clients nostres, no?
i d'alguna forma pues, nosaltres també hem acabat sent clients seus. I també és veritat que per proximitat amb el CI de Lleida, amb el que està a Lleida, també hem tingut relació amb alguns emprenedors d'allà. Ara mateix hi ha llista d'espera per noves empreses que volen aprofitar-se dels avantatges de Viver. Això fa que des del Consell Comarcal es plantegin una ampliació de cara al futur. Plans de futur, jo crec que com més espais haguem de buscar per poder donar això puc a més empreses, millor que millor. Voldrà dir que estem fent bé la feina, voldrà dir doncs, que la comarca com a tal doncs, està a la bona línia per entrar en una recuperació econòmica, a poc, punt a punt, esgraó, però voldrà dir que estem a la bona línia i per tant nosaltres abocarem tots aquells esforços a que amb la mesura de lo possible tinguin totes les facilitats i puguem donar suport a totes aquelles noves iniciatives que puguin anar sortint al decurs del temps. El Viver d'Empreses es va posar en marxa mitjançant un conveni entre el Consell Comarcal, l'Ajuntament de la Seu d'Urgell i el Centre Europeu d'Empreses i Innovació, un organisme constituït per donar suport a les idees empresarials innovadores. Actualment disposa de centres a Lleida, les Borges Blanques i la Seu.